ella viu a Hawaii, però aquí a Barcelona, per exemple, a Castelldefels, per iniciar-se, es pot practicar windsurf en certes condicions, no? Castelldefels, Pals, Barcelona... M'has dit el Club Natació, tu també, sí, jo soc del club, sí, de tota la vida. I allà és on he pres, amb tots els d'allà, també. I per què no t'agrada l'Hotel Vela? Bueno, no és que no m'agradi, l'hotel és molt maco, l'únic que passa que para el vent pels windsurfistes. I aleshores, clar, és difícil, perquè necessites... perquè la taula no se t'enfonsi i necessites vent, no? Necessites anar amb una velocitat de vent. I aleshores ara l'Hotel Vela fa que no hi hagi res de vent amb 400 metres. I aleshores durant aquests 400 metres tu vas quasi enfonsat. Llavors no pots. És que m'encanta perquè nosaltres sempre el que demanem quan anem a la platja és que no faci vent. I l'Anna és tot el contrari. Un dia de platja que la Mònica estaria encantada, ella estaria desesperada. Jo estaria menjant sorra tot el sant dia i ella contentíssima, a la inversa, sí? I així, i contenta. Tu vius dels sponsors? Tu vius, en general. Vull dir que aquestes proves estan molt bé, és un luxe figurar a la llista de les 10 millors del món, però finalment els calés per practicar l'esport i per promocionar, perquè tu promociones molt també el windsurf, d'on surten? Dels sponsors. Jo he estat en el moment i en el lloc adequat i he tingut molta sort amb els sponsors i la veritat que estic molt contenta amb ells, que són el Desigual, que és la marca de roba aquesta que em porta, de Barcelona, i després Nash. El Robbie Nash és un dels mitos més mitos del món del windsurf, o sigui que estic també molt orgullosa de formar part del seu equip. I després ara tinc les càmeres GoPro, aquestes que es filma d'esports extrems. I tu vas amb la càmera incorporada? A vegades sí. Me la poso a la vela, a la mà, al casc, bueno, si em poso casc per filmar només. I això condiciona una mica després o no? Tu hi penses que portes la càmera? Sí, ho penso perquè cada vegada que faig alguna cosa després miro que no l'hagi, saps? Que encara estigui ja... Però no, s'aguanta perfecte. I es pot viure llavors d'aquest esport? Sí. Si estàs... I aleshores tinc alguns altres sponsors com els neoprenos, els Ions, saps que vull dir que entre tot també els sponsors fan que jo tampoc m'hagi de comprar el material, a sobre, bueno, em paguen, evidentment, però tinc pocs gastos a nivell tècnic. I habitualment coincideix el fet de ser una de les millors amb una de les més mediàtiques o no exactament? Una persona pot ser molt mediàtica i no figurar entre les millors o una cosa és conseqüència de l'altra? Home, suposo que ajuda. Si ets bona i pots ser més mediàtica perquè sempre atrau més un títol que no un títol. Però, bueno, també si tu mires si intentes buscar-t'ho per una altra manera, sí que pots. Però jo et veig a tot arreu i et veurem aviat també amb una sessió de banyadors, per exemple. Tu no t'atures mai. Home, doncs millor, ara intento, ara que hi ha la ratxa... Que no sé si és conseqüència de ser una de les 10 millors o no, que és el que no em queda clar, no? Perquè també tu tens un esperit molt de promoció del windsurf. Es nota que t'encanta i que fas tot el possible perquè la gent tingui informació d'això, no? Sí, exacte. Una informació que també té a veure de vegades amb una vessant negativa que poden ser les lesions. Comentaves en una entrevista molt interessant del periódico, de Emilio Pérez de Rozas, que el metge et preguntava, però ¿a qué se dedica usted que está así? ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? ¿Usted en su vida qué hace? I li vas explicar, Eres muy joven para tener una hernia discal, em deia, no? Un metge de Lufthansa perquè no em deixaven viatjar amb l'avió. I el tio li dic, ostres, doncs mira, és que faig esport. I aleshores, eres una d'estes loques surferes, no sé què. Dic, sí. I gràcies a això, mi hijo també, gràcies a això em va dir, bueno, doncs pots volar i directe cap a l'hospital. Hi ha hagut alguna lesió que t'hagis hagut d'aturar i dir, ostres, aviam, que potser això ja és més seriós? La hèrnia suposo que sí, no? Amb una hèrnia pots continuar? Sí, m'han operat i la veritat que increïble, superbé. Des al cap de 2 mesos ja tornava a fer esport, tornava tot, i bueno, torno a fer-ho tot ara. 100%? Sí. Me'n recordo la primera vegada que vaig navegar, li vaig preguntar, i la meva mare em va dir, mira, Anna, has d'anar i fer-ho com si res, oblida tant, perquè si no ja em condicionaria sempre. O sigui que des d'aquell dia vaig dir, va, surto, ho faig tot tal qual, ho vaig fer-ho, funciona. Però el subconscient no et juga alguna... No, ara ja no. Bueno, a vegades quan em revolco amb l'onada, aguantar el material, quan l'onada és molt forta i et revolca, doncs ja el deixo. Prefereixo nedar que no fer un tirón a l'esquena. Temes que suposo que la gent està pensant des de casa, que no sé si són llegendes. Els taurons existeixen? Sí, existeixen. Existeixen. Jo no n'he vist mai cap encara. Però te'ls pots trobar a Hawaii. Te'ls pots trobar i molts amics meus se'ls troben. Se'ls troben. I aleshores, què passa si et trobes un tauró a Hawaii? Jo em moro. Vull dir, heart attack. Però si un amic teu se l'ha trobat, o 2 o 3, algun dia pot passar.
Sí, intento no mirar gaire també, o intento no estar a les hores puntes, no? I els teus amics què han fet quan s'han trobat amb un tauró? Cap a fora, cap a la sorra. I et dona temps d'anar cap a fora, cap a la sorra? Amb windsurf la veritat que no és tan complicat. Si estàs fent surf és més complicat perquè estàs a l'aigua. Si estàs amb el windsurf amb la vela te'n pots anar més ràpid i a part el teu cos no està a l'aigua. Però si estàs pendent de l'onada, del vent, del tauró... I d'esquivar el tauró? I a Hawaii està ple de tortugues i a vegades navegant també hem de vigilar molt amb les tortugues perquè si no també les pot xocar. Però has dit abans que intentes evitar hores, hi ha hores en què sabeu que poden aparèixer més. Sí, a la tarda. A les 5 de la tarda? No, a les 5. Sí o no? Sí, 5, 6, allò, amb la posta de sol... A les 5 de la tarda els taurons amb una puntualitat anglesa... Com van a fer l'aperitiu, no? I tant. O si ha plogut molt, que l'aigua està marrón i porta una mica tot el que ha arrastrat, llavors tampoc cal ficar-s'hi. Un tema bastant més perillós encara, el tsunami. Tu saps que hi havia perill de tsunami a Hawaii, no? Sí, estava allà. Va ser un caos. La gent a les 4 de la matinada hi ha totes les alarmes de tota la illa sonant i tothom, als supermercats, a les gasolineres, ens deien que havíem d'agafar menjar i tot per 7 dies, que potser estàvem 7 dies tancats a casa. El que passa és que la teva casa està molt a prop del mar. Sí, està a prop del mar, però clar, Hawaii al ser volcànic, és un volcà, aleshores és en pujada, no? Està una mica com a la muntanya. O sigui, no tenies por? No tenia problema, però la gent que estava arran, totes les botigues ho van haver de buidar tot, caos. I Hawaii, a banda de les millors condicions, què et dona més? Has triat Hawaii i no Cabo Verde? O Sud-àfrica, per què? Hawaii m'agrada molt el clima, m'agrada la temperatura, m'agrada la gent, les condicions de vent i després sobretot perquè els sponsors i les revistes i els fotògrafs i tots estan allà. Llavors si estàs allà una mica estàs en el punt de mira, que això ajuda després a ser mediàtic. Clar. I aleshores intento combinar-ho molt, estic a Hawaii però no estic més de 6 mesos. Faig 6 mesos allà i els altres m'agrada passar-los aquí amb la família, amb els amics, que aquí també m'agrada molt estar. I diu, raons per iniciar-se en el windsurf. Paraula d'Anna. Primer, fas esport i a sobre l'aire lliure. Punt 2, planejar és una de les sensacions que t'acosta més al concepte de llibertat. 3, l'ambient de la gent i el tipus de vida que porten t'ensenya molt. D'on és això? No ho sé, però ho tinc aquí. Raons per iniciar-se al windsurf. Hi estaries d'acord? Afegiries alguna més? No, aquestes em semblen correctes, no sé quan les vaig dir però em semblen molt correctes. I aleshores, raons per repensar-s'ho una mica? Raons per repensar-s'ho una mica? No n'hi ha cap. El tema econòmic, per exemple, no? Tema econòmic, sí, tema econòmic tu has de muntar bé i després has de saber que això s'acaba. Tu ara va dir, té una data de caducitat en principi? Sí. Però si comences sabent que hi haurà un dia que s'acabarà, doncs ja et vas preparant una mica el teu futur. Més o menys a quina edat? 34, sí, 34, jo tinc companyes de competició a nivell mundial i tot que tenen 34 i encara... I què faràs després quan arribis als 34? Donar classes, per exemple? Ostres, no sé, encara em queda bastant. No vols pensar-ho, no? No, donar classes és el que feia al començament, no? Normalment comences allò donant classes, després t'hi dediques i després, no sé, potser una marca o no sé. Alguna cosa relacionada amb aquest món. Relacionada amb el món i... Dues coses per acabar ràpidament. La primera, cal llevar-se a 7:15 del matí, com fas cada dia? No, però com que tinc un jet lag impressionant em desperto tant d'hora. Juraria que si et lleves a les 9 tampoc no passa res, no? No, m'agradaria despertar-me a les 9, però jet lag. Jet lag. Després, tema del web. Crec que avui estrenes un web... S'està fent, sí, està en construcció. Aleshores, és correcte? AnnaBlanc, amb una E20.com? Sí, AnnaBlanc E20, sí, exacte. I aleshores aquí sí que la gent pot... Es sortirà tot, els viatges, em podran seguir per on estic, les fotos d'acció, una mica el campionat... Perquè tu saps que hi ha un seguiment d'un grup important de gent que et segueix habitualment. Bueno, hi ha ara allò de la pàgina aquesta fan de Facebook, que tothom està en el Facebook, o sigui que sí. Sí. I la darrera, tema de l'oïda, com ho tenim? Perquè m'ha dit que també és un... Però això era de petita. De petita. De petita. Però és un dels perills del contacte amb l'aigua permanent o no? El fet que es fiqui aigua a l'oïda i que et pugui perjudicar? No crec. No. O sigui, tu escoltes bé, no? Jo escolto bé, per sort, ara sí. No hay que poner ningún aparatito para la sordera. No, esperem que no. Anna, moltes felicitats. Marxes, crec que el dia 2. Sí, un altre cop, no? Cap a Maui. Doncs vinga, una pastilla, dormir, que tinguis molta sort. El proper campionat quan és? El proper campionat serà el juliol. El juliol? Sí, a Canàries. I el tenim preparat, aquest?
Bueno, estem allò. Intentarem. I llavors les tables les has de portar totes cap aquí? Sempre viatjo amb tot el material de windsurf, sí. Doncs, que això és el dur d'aquest esport, és una de les coses que me n'arrepentiria de viatjar. És més fàcil viatjar amb una raqueta de tennis que no amb 60-70 quilos de material de windsurf cada vegada. Quina passada. És una feinada. Gràcies, Anna. Vale. Felicitats a l'Anna Blanc, una de les millors, de les 10 millors del món.